No deus tenir res més que fer. Burro! Oh, el burro! Com hi pot haver coses així al món? Però perquè no està molt allàs. No n'hi ha més. On no n'hi ha, no cerquis. No. Diuen a Camila. Tienes que preparar. Ay, que ya казалось, lugar.
la dels periodistes i una marquesina allà. Ja no em podeu, ara com molta gent cansada. I qui queria? Bona tarda. La celebració del Consell de Ministres de Barcelona ha estat una clara provocació. No calia fer una mostra de poder en el context d'excepcionalitat democràtica que fa temps que es viu a Catalunya. A més, les mesures aprovades són totalment insuficients. Cap de les mesures suposa una victòria en matèria de drets socials. S'ha intentat fer veure que s'ha fet un exercici de reparació amb la memòria i el procés del president Companys. Però això ja es va aprovar el passat 2009, essent ja llavors criticat per insuficient i simbòlic. I el canvi de nom de l'aeroport ens sembla una broma de mal gust. Avui arreu de Catalunya, moltíssima gent ha sortit a manifestar-se utilitzant la desobediència civil com a eina legítima de protesta. No obstant això, hi ha hagut una resposta repressiva i punitiva en l'exercici del dret a la manifestació. I entenem que la repressió mai pot ser la forma de resoldre un